Penses en Li Pai Long? Possiblement jo era qui estava equivocada. Era el meu esperit acompanyant, però no em vaig parar a pensar en el que estava sentint. No sé exactament què va estar bé i què no, però només puc dir que accepto els meus errors i la derrota en aquesta lluita. En Yu Asakura és un noi molt especial. Així ha de ser, ja que en Yu serà el meu futur marit. Crec que no estic llesta per mantenir en Li Pai Long com el meu esperit. Espera, sisplau. Mestre, encara no puc aconseguir el descans etern. Què? No deus pensar en... Mentre pugui fer-ho, intentaré realitzar els meus somnis. Si segueixo sent un somni, possiblement es compliran. Juntau, et prometo no tornar a enfadar-me així. Per això em vull quedar al teu costat com un ser immortal. Així jo no tornaré a fer servir els pergamins. Ser un xaman em sembla extraordinari. I així va ser com la Jun Tao i en Li Pai Long van desaparèixer amb el resplendor de la lluna. Com podeu veure, el xaman i el seu esperit acompanyant mantenen un enllaç molt fort que els uneix. El meu amic Yu es va acomiadar d'ells amb un somriure de satisfacció a la cara i al cor. Em faré més fort. No deixaré que interfereixi en els meus plans. El vent amb molta suavitat a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui a la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis. Algun dia jo també creuré que no